Podríeu dir que sou una mica uns germans sense ser germans. Sí. Bueno, podien ser germans. Home, esperem que ens agradi molt i que ens emocioni. Jo ploro en vídeos de TikTok, imagina't avui que m'ho faran en directe i que la història és tan potent. Una vegada que no estreno jo no estic nerviosa que ho estiguin ells. Treure el seu talent per regalar-nos això, que sempre que els veiem fan el mateix. Roc, Albert, us estimo. Tai també. Jo també. A mi m'emociona, a mi l'estrena em fa emoció perquè tinc ganes que a la gent que conec els hi surti bé. Hagués vingut amb molta il·lusió igualment, però especialment fa molta il·lusió veure l'Albert. Però està bé, molt bé venir a veure teatre també per inspirar-se una mica, no?, de cara als escenaris que trepitjarem. Jo espero passar-m'ho molt bé i espero que ho fan increïble, estic seguríssima. Crec que és una proposta molt valenta, molt arriscada i a més en català, que crec que de cop la funció agafa una magnitud meravellosa. Germans de sang, el Condal. Come on!